Sònia, Digue'm. vols que et faci un truc de màgia? Vinga, va. Mira, fes una suma de 2 nombres a 3 xifres i jo no miro. Doncs jo ara ficaré el mateix resultat. Ja. Ets molt graciosa, no? T'ha agradat? Doncs mira, jo ara t'ensenyaré la màgia que fa de veritat la química. En el primer experiment necessitarem un CD, un encenedor i unes tisores. Ah, i el més important, 2 pulmons ben plens d'aire. En el segon experiment només necessitarem un globus i una figureta feta amb paper. Primer inflarem el globus i després el fregarem per al cap. Després passarem per sobre del nino. Per al tercer experiment necessitem un globus, aigua i un microones. Per acabar, al quart experiment necessitarem un tros de fil, un got d'aigua, un glaçó i una mica de sal. No toques nada. Que a ti no te quiere. Ja està, no toques. 2 i 3, va. Sincerament, m'ha sorprès tot això, la veritat, no m'ho esperava. Ja t'ho he dit que era veritat. I com deies que aquí feia la màgia? La química. Sembla interessant. I ja per aprofitar, aquest any és l'any internacional de la taula periòdica i doncs volíem fer-li un petit homenatge. I a continuació us ensenyem un petit vídeo. Hidrógeno, litio, sodio, potasio, propídito, cesio, radio y berilio, magnesio, calcio, estroncio, baro y radio.